Abans de començar l'acte que han preparat les entitats amb la col·laboració de molta gent i especialment amb la col·laboració d'en Gonzalo, que és el que ha fet els cartells, aquests fantàstics que han servit per promocionar aquest acte, passo la paraula a l'alcalde de la Bisbal, Òscar Aparicio. Bé, moltes gràcies, Enric. Bona tarda a tothom. La veritat és que és un goig veure la sala plena, que no és res més que una manifestació de l'estima que la ciutadania de la Bisbal tenia en Jordi Frigola i Arpa. Com hem dit aquest matí, quan hem fet la inauguració o la placa, hem descobert la placa que a partir d'ara estarà a la seva casa i que per tant recordarà a tots els bisbalencs la figura d'en Jordi Frigola, creiem que per nosaltres és molt important com a ciutat ser capaços de retornar allò que se'ns ha donat. En el que moltes vegades veiem, tenim la idea, tenim el record de persones que han fet coses per la Bisbal, per la ciutat de la Bisbal, els donem noms de places, de carrers, però a vegades tampoc al cap d'un temps no sabem qui són aquestes persones. Per tant, tenir la sort de comptar entre nosaltres amb una persona com en Jordi Frigola que ens ha fet una miqueta allò que hauria de ser obligatori, però per desgràcia no es fa sempre, que és tenir un record de què és la Bisbal, d'on ve, quin era el seu passat i per tant que les generacions presents, però també les futures, sàpiguen la seva història i d'on venim. Per tant, crec que com a Ajuntament era un deure fer-ho i a més crec que ho ha millorat molt el fet que no només ho faci una institució, ho faci l'Ajuntament, sinó que ho hagi fet, hagi sortit de la ciutadania, que col·lectivament aquest record sigui per part de tota la ciutadania, que hi hagi un grup de persones, de bisbalencs i bisbalenques, que hagin pensat, hagin dedicat part del seu temps a honorar, a recordar i a posar de relleu la figura d'en Jordi Frigola, i estic segur que això no quedarà en un acte d'avui que estem fent, que no quedarà en un acte dels propers dies, sinó que això ha de ser una lliçó per la ciutat i que per tant tota la ciutat el que ha de fer és continuar aquesta feina que va començar, que va iniciar en Jordi, mantenir-la viva i que les futures generacions que vindran i que ens substituiran tinguin un record no només de la feina d'en Jordi Frigola sinó de tota la seva obra i la seva feina. Per part meva, agrair-vos a tots la vostra presència i anem al que toca, que és el record i l'homenatge a en Jordi Frigola. Moltes gràcies. A faltar que ja el trobem a faltar. No és gaire corrent que en un temps tan curt hi hagi consens entre entitats, veïns i família per organitzar un acte com el d'avui en record d'algú que ens ha deixat. Probablement això a la Bisbal només ho podia aconseguir en Jordi. Es pot dir que va ficar el nas en tot allò que va creure que tenia un sentit per millorar les coses. I sempre amb l'esperit de servei, d'ajudar els altres. Això sí, amb aquella punta de crítica tan necessària i tossuda, quan calia. Difícilment se li escapava res que passés al seu poble, a la seva ciutat, i tocava tots els pals de la cultura i de l'activitat ciutadana. Va estar posat a la majoria d'entitats i associacions, fossin de veïns, de música del tipus que fos, on sempre hi aportava els seus punts de vista i els seus coneixements d'autodidacta, exigent i brillant, especialment el de la història local. Precisament, el que sentireu i veureu tot seguit és un repàs d'alguns aspectes del que va ser i va fer en Jordi. Precisament, el que sentireu i veureu tot seguit és un repàs d'aquells aspectes del que va ser i va fer en Jordi. Records d'infantesa. El qui va ser un dels seus amics d'infància, en Josep Lloberes, ens ha passat un escrit que el llegirà l'Eva Rovira. Records d'infantesa. Fins als 11 anys sempre fèiem colla en Jordi Frigola, l'Eugeni Gister i jo mateix, en Josep Lloberes. Vam ser colla fins que a l'inici primer de batxillerat en Jordi ho va deixar. Vàrem mantenir l'amistat, però en camins diferents. Vàrem gaudir plegats fins als 11 anys de moltes experiències. La bicicleta era el mitjà que ens donava llibertat de moviments.
Anàvem cap a la mota seguint el Daró. Gairebé sempre ens acompanyava la mare de l'Eugeni. Recordo que el Daró portava aigua, llots i molts peixos, que durant l'estiu anàvem a collir-lo a cabassos, ja que els peixos quedaven concentrats a les darreres basses i era llavors quan els podíem agafar. A finals d'estiu, les basses donaven pas als llots verds i peixos morts amb la seva pudor. En Jordi va deixar el batxillerat i es va integrar al Foment Catòlic de forma activa. L'escoltisme va ser important per en Jordi i per la Bisbal. Vivències de l'escoltisme és el text que han escrit l'Emili Puigvert i l'Enric Matarrodona. El passo a llegir tot seguit. Com molt bé diu l'Emili, parlar d'en Jordi és anomenar una persona entregada als seus ideals i al seu país. Recorda els primers campaments fet de responsable de la intendència, compartint menús i portant la comptabilitat amb en Carles Coll i Sunyer com un temps curt però d'una intensa activitat. Mai ni un problema, ni un mal rotllo. Segurament sense en Jordi l'escoltisme a la Bisbal no hauria estat igual. Ell no va ser només el cap de l'agrupament Escolta Sant Martí de la Bisbal, on va ser l'ànima des d'aquell juliol de 1960 en què es va fer la presentació fins que alguns d'aquells nois que havien passat per l'agrupament van agafar el relleu, però sempre amb el seu assessorament i la col·laboració. El primer campament, el de l'any 1961, es va fer a Sant Afra, a Ginestar, prop de Sant Gregori. Però és el de 1964, a Jonetes, el que més recorda l'Emili. Una gran tempesta va obligar a desmuntar el campament i tota l'agrupació es va haver de refugiar a la rectoria del poble. El sopar d'emergència va ser sopa de sobre i galetes fontanera, de les petites. Un ensurt i gros, però sempre amb bona cara, i com repeteix l'Emili, sense ni un mal rotllo. En Jordi era així. Sense cap mena de dubte, tots aquells que van passar per l'escoltisme i van tenir la sort de tenir en Jordi com a cap, trairem sempre el seu mestratge, la seva manera sincera i a vegades dura de fer les coses. Ens sabia de crescar aquella patuleia a les sortides i als campaments. No era dels ortodoxes, no, a l'hora de seguir els paràmetres del moviment Escolta. Més aviat al contrari. Ho discutia i es sortia amb la seva. Fer conèixer i estimar el país. Catalunya, les Gavarres, la Bisbal era el més important. I sempre, sobretot, amb civisme i esperit crític. No va ser una feina fàcil per ell en aquella Bisbal dels anys 60 i en aquell temps on fora de Catalunya l'escoltisme no era ben vist, tot i ser un moviment emparat per l'Església catalana. Seria llarg d'explicar i recordar tot allò que va ajudar a formar i educar tots aquells nois i minyons escoltes. Però val la pena fer esment dels viatges amb els pioners al País Basc i a Eivissa. El primer, pel que va significar la coneixença d'un país amb sensibilitats com les nostres i la descoberta d'una llengua ben estranya que no havíem sentit mai. I el segon, a Eivissa, el poder copsar i apreciar de primera mà una variant esplèndida del català i descobrir el poble de Sant Antoni on el turisme ja l'havia destrossat. I tot això amanit amb l'ensurt de llegir en el diari d'Eivissa que la policia estava buscant el rector de Palau-sator, en Nicolau Molconill, que formava part de l'exposició. Afortunadament no va passar res. Dos passatges que serveixen per il·lustrar que en Jordi no feia les coses perquè sí. N'hi ha molts més, per descomptat, però és que en Jordi ho tenia tot pensat i planificat. I quan calia arriscar, ho feia. Podem estar segurs que sense aquells anys d'escoltisme la Bisbal seria diferent. Gràcies, Jordi. En Robert Vilà ens llegirà el que ha escrit i que ha titulat Una pàgina viscuda, molt domèstica. D'aspecte fràgil, order, ordenat, constant, de conviccions arrelades, amb molta força interior, irrepetible.
Així era el Jordi. La meva pubertat i adolescència, amb el seu referent, varen ser exigents i aprofitades, banyades de rectitud i honestedat, de respecte, d'esperit de servei, de fidelitat envers la natura i la pàtria, i envers Déu. Aquest és el caràcter propi dels escoltes. En Jordi fou l'iniciador de l'escoltisme a la Bisbal, a finals dels anys 50. Amb en Jordi, i amb una maduresa incipient, em vaig iniciar en un compromís amb el devenir del país, Catalunya. Amb en Jordi tenim episodis compartits a Perpinyà, a Prats de Molló, a Sant Miquel de Cuixà, a Montserrat, a Barcelona, a Llinars del Vallès, a Castellvell, a Sant Àfrica, etc. Des d'on portàvem alenades de llibertat i la nova metodologia escolta de ratges i pioners. Tornàvem amb missatges i enllaços i amb abundant documentació que calia amagar i distribuir. Tot, o quasi tot, era clandestí. Amb en Jordi vaig fer coneixença de proves supervivents de la desfeta de la guerra i de la llarga nit de la dictadura. Raimon, Josep Maria Espinàs, mossèn Dalmau, mossèn Pere Ribot, Josep Martorell, Oriol Martorell, Alexandre Galí, l'Abat Escarrer, la comunitat de Cuixà, mossèn Narcís Joai, Batista Roca, Eulàlia Blasi, Ferran Soldevila, Miquel Porter. No cal esmentar fets puntuals, n'hi ha molts. Així va anar passant el temps, i en Jordi, discretament, al costat dels que deixàvem l'adolescència, sempre en actitud de servei, en molts llocs públics de la societat, mai remunerats, sempre lliures de lucre. Això i més, amb el viatge d'en Jordi i amb el referent de l'escoltisme, que ens va obrir el camí de la vida. Als anys 60, la fundació dels Amics de la Sardana aconseguint més de 700 socis que amb 10 pessetes al mes donaven per una audició de sardanes mensual i l'inici de l'ensenyament de ballar a estiu i hivern amb centenars de nois i noies il·lusionats per aprendre. Festivals musicals animant la festa major, la participació en la Junta de la Plec de la Sardana, vetllades de la nova cançó catalana, la implantació de ranges i pioners que introduïa a l'escoltisme la metodologia de l'Escola Nova, etc. Més endavant, trobades memorables, nocturnes, clandestines, d'activistes d'aquí i d'arreu, i redades de la Guàrdia Civil. Perdoneu. Amb tot això, què significava les redades? I ja de grans, lluny del seu entorn, càrrecs en associacions de pares, en escoles i instituts, en serveis compromesos i variats i arriscats en el devenir de la parròquia i del bisbat. També en la Junta d'Unió de Comerciants, empadronats de col·legis amb caràcter propi, sempre amb aquell tarannà i la sol apresos d'en Jordi, sense lluïment, altruista i gratuït. Seria injust no fer esment de la seva disposició a col·laborar amb tasques de formació del jovent, més enllà de l'escoltisme, fent difusió de la història de la Bisbal. Així ho feu 15 anys seguits, amb alumnes de 8è d'EGB de l'Escola Font de Maria, on jo feia l'àrea de Ciències Socials. Ell intervenia amb la seva presència i aportant dades i episodis i anècdotes documentades des de l'origen de la Bisbal fins a l'actualitat, a l'aula i en rutes programades per la ciutat. El relat ha sigut fàcil i emotiu, una pàgina entre moltes altres, carregada de petjada i d'empremta, i per damunt de tot un bon amic. Així era Jordi. De volums que
dels segles XIV fins al segle XIX, que estava tancat allà en el sector dret, o sigui, en la part més nord del castell, tancat i barrat. En Jordi mai me va explicar, mai me'n va parlar, jo crec que no el va poder consultar, és curiós aquesta situació, no? Era un arxiu tancat que quan es va traslladar a Girona a l'arxiu provincial l'any 1966 hi va arribar-hi en molt males condicions, estava allà molt abandonat, molt propi d'aquella època que el patrimoni no es cuidava, estaven humits, fins i tot tinc referències de que hi havia runes sobre, molta pols, menjat per les rates, molts volums, etc. De manera que els primers arxius que en Jordi devia consultar segurament va ser el propi arxiu municipal que estava a les golfes de l'Ajuntament Vell. Allà en Jordi hi va trobar la documentació més o menys ordenada, en part perquè és molt curiós això també, l'altre gran historiador que hem tingut a la Bisbal, que és en Pere Lloberes, va ser el primer alcalde de la República, no de la Segona República, va aconseguir que es commutés una mica una pena amb un pres a canvi que el pres fes d'arxiver. Podia era una altra pena pel paga, perquè el pres aquest, segons ho explicava en Pere Lloberes, doncs ho havia fet primer així a contracor, però llavors, com que hi havia una reducció de pena, doncs s'hi va estar-hi d'acord. Aleshores, en Jordi va trobar-hi allà la documentació segurament parcialment ordenada, però sí que va consultar els llibres de cor, el llibre de l'Algutzil del Mercat, el Mustassaf, llibres de contes, etc. De tota manera, en Jordi, un altre nucli d'arxius que segurament de seguida va poder consultar són arxius particulars. A en Jordi li interessava molt la història de la Bisbal i la seva relació amb la part forana, Sant Pol, Fonteta, el barri pagès, que deia la Roser Carles, i les pugnes que hi havia hagut. Per tant, això li interessava molt trobar els arxius de les famílies benestants dels voltants de la Bisbal. I aquests també, segurament, pel seu interès també, en una època que després ja es va dedicar a les antiguitats, segurament això el va posar en contacte amb aquest tipus d'arxiu que ell cita i va utilitzar, diguem-ne, intensament. Bé, de tota manera, esclar, a la Bisbal el canvi es produeix en matèria d'arxius quan el 1982 es signa el conveni per fer l'arxiu comarcal. És el moment que comencen els arxius comarcals. Crec que va ser el segon o el tercer, màxim quart conveni que es signava a Catalunya per fer un arxiu comarcal. I haig de dir que en Jordi, que tots que el vam conèixer sabem de les seves conviccions i dels seus criteris, doncs en el moment inicial no va veure gens bé l'arrencada d'aquest projecte. En primer lloc perquè era molt crític amb l'Ajuntament de l'època, l'Ajuntament escollit l'any 1979, que era el que signava el conveni. A en Jordi li semblava que això, com que ell estava molt en contra del que feia l'Ajuntament en molts aspectes, li semblava que això no podia ser com un element propagandístic, no ho rebia bé en aquest sentit. Tampoc no tenia clar segurament què passaria amb l'arxiu. Tot era molt nou, era una figura nova que poder tampoc no tenia massa referents per valorar-ho. Per altra banda, a en Jordi no li agradava, crec, el projecte de remodelació de la part on es va ubicar l'arxiu, en la part sud, en aquest afegit que era la part sud del castell. No era l'únic de la Bisbal que no li agradava, va haver-hi una certa polèmica per alguns dels materials que s'utilitzaven, una mica l'aspecte, etc. Per tot plegat, en aquell moment inicial no va ser massa, diguem-ne, entusiasta, per dir-ho així, i demostrava un cert escepticisme. A mi m'ho va manifestar moltes vegades. De tota manera, a mesura que l'arxiu va començar a funcionar i en Jordi va començar a veure els resultats que s'havien obtingut, jo també ja és un període que no hi vaig ser-hi, però em consta que en Jordi a poc es va convertir en un col·laborador, en fi, important, insubstituïble, únic per als seus coneixements, un col·laborador del centre. A part dels arxius de la Bisbal,
i d'aquests de les famílies, en Jordi després, amb el temps, a mesura que els arxius anaven dotant-se de més continguts, no només el del comarcal de la Bisbal, sinó tota la xarxa d'arxius, doncs en Jordi va anar a visitar altres arxius. Em consta que va treballar molt a l'arxiu diocesà i a l'arxiu municipal de Girona. A Barcelona va anar a visitar l'hemeroteca, o sigui, les publicacions antigues que es guarden a la Casa de l'Ardiaca, és l'arxiu municipal, a tocar la catedral, també l'arxiu de la Corona d'Aragó, la Biblioteca de Catalunya, i a més estava en contacte amb gent que li proporcionava notícies d'altres fonts. Per exemple, a mi sovint em parlava que en Francesc Ferrer hi havia passat coses. En Francesc Ferrer estava de senador a Madrid i s'escapava, anava a l'Arxiu Històric Nacional i li passava referències. O sigui que efectivament en Jordi va treballar i gràcies a això ha fet aquesta gran aportació al coneixement de la història de la Bisbal, va treballar en molts centres. Jo, personalment, sempre pensava, quan veia en Jordi aquests últims anys i li sentia parlar del que estava fent, jo sempre pensava, mira, quina sort que una persona tan generosa com ha sigut en Jordi, doncs hagi viscut aquesta evolució, des de trobar-se a la Bisbal un arxiu que ell no va poder consultar, que era magnífic, als començaments, fins a aquesta nova, als últims anys, doncs ja aquesta situació en què els arxius ja estaven oberts, els podien atendre, hi havia els inventaris, els catàlegs, i ell els podia, diguem-ne, disfrutar. Doncs almenys queda aquesta idea que per tot plegat al final crec que en Jordi els va disfrutar molt i nosaltres ens n'hem beneficiat també molt. Una de les passions d'en Jordi era la història, i precisament la història local. En Xavier Cortadellas ens ho explica. Bon vespre a tothom. La veritat és que no sé ben bé perquè soc jo el que ho ha d'explicar, però em van dir, tu has de parlar d'en Jordi Frigola com a historiador local. I vaig dir que sí. En Jordi va dir tantes vegades a molts de nosaltres que no eres historiador, que em sembla que no he conegut mai, ni coneixeré mai ningú que es vegi en cor de contradir-lo. Efectivament, en Jordi Frigola no era historiador. Tampoc no ho va ser en Pere Lloberes. I paradoxalment, en Pere Lloberes i en Jordi Frigola són les dues persones pràcticament, no ben bé les úniques, però pràcticament les úniques, gràcies a les quals sabem més coses de la història de la Bisbal. No gaire ningú més ha provat d'explicar-nos la història de la Bisbal i no gaire ningú més ho ha fet amb la continuïtat que ho va fer en Pere Lloberes i sobretot amb la continuïtat que ho ha fet en Jordi Frigola. No sabíem gaire res de la història de la Bisbal, sinó que ha estat gràcies a ells dos. Gràcies a en Pere Lloberes sabem, sobretot, fets de la història de la Bisbal del segle XIX i del segle XX. Alguna cosa de l'edat mitjana, però molt poques. Gràcies a en Jordi Frigola, a més d'alguns d'aquests fets d'aquests dos segles, episodis com, per exemple, la persecució religiosa a la guerra del 36-39, gràcies a en Jordi coneixem bastant millor el segle XVIII, el fet musical, la religió, l'urbanisme, algunes famílies, la cultura, l'art. Gràcies a en Jordi també coneixem alguns aspectes de l'edat mitjana, l'estructura medieval de la Bisbal, el seu mercat, alguns personatges com en Pere Canyà Remença o en Pere de Torroella, que en Jordi sempre va defensar que havia nascut a la Bisbal i que assenyalava la casa de la Bisbal. Avui, també gràcies al seu darrer llibre, coneixem el segle XVI a la Bisbal, l'únic monogràfic que va escriure si descomptem la seva monografia sobre el castell que abans hem citat. Del segle XVII, en canvi, la gent de la Bisbal no en sabem gaire res, perquè cap dels dos historiadors que no hem tingut, en Pere Lloberes i en Jordi Frigola, no n'han parlat gaire. Els altres historiadors tampoc, perquè no els hem tingut. El segle XVII és un dels grans buits de la nostra història, juntament amb bona part de l'edat mitjana, de l'alta i de la baixa. Del segle XVII, en tot cas, gràcies a en Jordi, coneixem algunes imatges religioses,
que el pont vell es va ensorrar i per tant això que en diguem el pont vell és el pont nou del novembre de l'any 1621. Sabem la participació d'alguns bisbalencs a la Guerra dels Segadors, algunes pestes, algunes epidèmies, no gaire res més. Com que a començaments d'aquest segle el bisbe Francisco Arévalo de Suazo va reformar l'interior i la façana del castell i va convertir-lo en un palau, i com que també vam anar a fer el pont vell, en Jordi va poder dir-ne alguna cosa més. En sabia poc, però. Com a mínim fins allà on jo sé en sabia poc. I la primera conseqüència és que tots nosaltres també en sabem poc. Ara que ens ha deixat, la gent que estem interessats a conèixer la història de la Bisbal, la història del nostre país, continuarem esperant que algú ens expliqui aquest segle. Potser, fins i tot, algú un dia anirà més enllà i completarà el llibre de la història de la Bisbal que en Jordi Frigola va escriure als quaderns de la revista de Girona i que era un exemple de llibre que trigava a arribar, però que de moment és la millor síntesi que tenim de la història de la Bisbal, pràcticament l'única. Ja acabo. Com és ben sabut, la història no només la fem entre tots, sinó que, com a tants altres llocs, a la Bisbal ha estat gent que no era historiadora, com en Pere Lloberes o com en Jordi Frigola, qui ens ha començat a explicar la nostra història. I acabo dient que, com ha dit l'Òscar, el senyor alcalde, el senyor Batlle, com m'havia agradat en Jordi, ara que ha posat la placa, és importantíssim que des de l'institut, des de l'arxiu, des de l'Ajuntament, es continuï, es promogui, es faci alguna cosa perquè continuïn havent historiadors que ens expliquin la història del nostre poble, que no sigui que d'aquí un temps, quan la gent vegi la placa d'en Jordi Frigola, no sàpiguen qui